Una cosa que passa molt sovint als despatxos d'advocats és que truca un client de tota la vida o un client nou, demanant molt urgentment doncs, poder parlar amb l'advocat. Normalment, francament, els advocats no resolem res de manera urgent. No perquè no vulguem, sinó perquè és que no podem. Vull dir, els advocats no som un superpolicia que té poders i que pot solucionar una cosa pim-pam. No, els advocats com a molt podem fer una trucada, podem enviar un burofax, podem posar una demanda al jutjat, podem demanar al notari que aixequi un acte i faci fotografies per donar fe pública d'alguna cosa, d'alguna prova, d'alguna situació de fet que ens interessa demostrar per més endavant, però no podem solucionar res més que això. Per exemple, és molt típic el cas que et truca un client que diu que té problemes a dins de casa, que s'està barallant amb el germà, que la mare li està fent la vida impossible, que l'ha insultat. Bé, doncs aquesta situació de violència, de vexació, això un advocat de manera urgent no et pot solucionar. Això t'ho ha de solucionar la policia, no un advocat. Un advocat no és un superpoli. No, no. Un advocat és una persona normal i corrent, com qualsevol altra persona. L'únic que l'advocat doncs, tenim uns coneixements més especialitzats, sabem doncs, de procediments, sabem identificar els problemes reals, els problemes legals, els problemes de fet, sabem adaptar les situacions de fet a la legalitat i al revés, aconseguir a través de la legalitat aconseguir una situació de fet. Podem fer aquestes coses, podem enviar burofax, podem fer trucades, podem negociar, però no podem solucionar, no podem utilitzar la força, no podem doblegar la voluntat. Això ho ha de fer la policia. Nosaltres com a podem demanar auxili al final a un jutge i que el jutge faci complir el que diu la llei. Però això no és urgent, és al contrari, és urgent. Llavors, aquestes trucades dels clients demanant una urgència de parlar amb l'advocat, jo entenc que la gent estigui angoixada i que estigui parlant amb l'advocat, però realment l'advocat no els hi solucionarà l'urgència. Els podem calmar, els podem calmar, els hi podem explicar què farem, però de manera urgent no els hi solucionarem res. Per tant, de vegades, aquesta trucada demanant la urgència de parlar amb l'advocat, francament, no té molt de sentit. No sé si s'entenen, no és una crítica, només és una constatació d'un fet que passa sovint als despatxos d'advocats.